A proposta de Junts, per Mataró, tots els grups municipals, excepte Vox, han donat suport a una moció de favor a la pagesia catalana. Un sector que durant aquest mes de febrer ha sortit al carrer amb tractorades multitudinàries per protestar contra la situació precària que viu el camp. Entre els acords aprovats, l'Ajuntament es compromet a instar els governs català, espanyol i europeu a reduir la burocràcia que envolta aquest sector productiu, millorar les seves condicions socials i econòmiques i rebutjar els tractats de lliure comerç que no garanteixin només recíproques en les importacions. Ens trobem en un moment històric de mobilitzacions de la pagesia, perquè és un sector, el sector primari, un sector que ha estat molt castigat per una falta de transparència amb tota la cadena de producció de tot allò que cultiven i que surt a mercat amb uns preus molt més alts dels que ells poden d'alguna manera cobrar, i això els situa en una posició molt desfavorable dintre de la societat.